Què passa, nens? Com esteu? Me cago a la mar. Bueno, avui anem direcció cap a Reus, que diuen, que a Tarragona enganxen i a Reus manxen. O al revés, espera't, crec que a Tarragona enganxen i a Reus... Un moment, que ho miro, un momentet, feu el favor. Això és una mica liosa, ja us ho dic. Mira, diuen, a Tarragona manxen i a Reus enganxen. O sigui, anem a veure això què vol dir i si és veritat o no. De totes maneres, a Reus Tarragona hi ha allí una miqueta de pique. Així que anem a visitar la ciutat i com no, això sí, a provar el vermut de Reus, perquè com està a Reus i no provar el vermut, això és un pecat capital, Així que som-hi cap allà. Molt bé, nens, doncs ja hem arribat aquí a Reus. S'observa l'ambient de Palmera, això vol dir que la platja està a prop, Llavors nosaltres anem ja cap als Ploms, que és un dels centres de natació més importants d'aquí del territori, i anem a veure una miqueta, ni que sigui des de fora, com és, val? Així que som-hi cap allà. Molt bé, doncs hem arribat a les portes aquí del CN Reus, Club Natació Reus. I bé, com a història destacable, el club va començar a formar-se de la seva manera. Un grup d'amics, eren aficionats a nivell de nedar, i van començar a fotre unes nadadetes per aquí i per allà, i patapam, així va néixer el club, és fàcil, Des d'aquí, han sortit molts plusmarquistes, per exemple, plusmarquista d'Espanya a la prova de 100 metres d'esquena, Josep Tarragó, a l'any 57, Josep Casanovas, el primer internacional de waterpolo, Antoni Castellós, campió d'Espanya, etc. Vull dir, això és una cantera, Molt maco, Club Natació Reus, molt suport, i continueu formant talents i cantera, tu. Anem a seguir cap a dalt, a veure què ens depara. Oi, això ja fa olor a centre, Estem al Pallol, que és un dels centres comercials més importants d'aquí de Reus, i ens anem endinsant ja cap a la plaça Mercadal, que allí és on es cou tota la cosa de la ciutat. Així que som-hi cap allà i a veure què ens depara. Sempre ens deparen coses, al final, sí, sempre passen coses, però com que estem gravant anem a preguntar ja, perquè clar, el que hem dit a Tarragona, un momentet, és que no me'n recordo mai de Tarragona, un moment, veus, a Tarragona manxen i a Reus enganxen. Anem a veure si és veritat o no. I on fan el bon vermut, on fan la bona patata brava, perquè això també, vull dir, ho hem de saber. Si no, no té gaire misteri la cosa. Bon dia. Una pregunta. Vostès són de Reus? Molt bé. Això que diuen que a Tarragona manxen i a Reus enganxen? És una frase feta. No crec que tingui gaire importància. Carai, tu. Raça de Sabadell i així. Sí, vull dir, la gent s'ho inventa i ja està, vale. No, són coses de tradicionals, de tota la vida. Tota la vida, però clar, això de a Reus enganxen... Bueno, que potser és perquè a tothom li agrada i tothom ve. Mira com tira cap al terreno, Molt bé, que vagi bé, bon dia. Adéu. Claro, tothom tira cap a casa, Reus enganxa, claro. Molt bé, nens, ja estem a la plaça del Mercadal, plaça del Mercadal dedueixo per el meu sentit comú, que és on posen el mercat, on el posaven abans. Per tant, Cataclasca, plaça del Mercadal. I aquí darrere, a la meva esquena, tenim el Gaudí Centre, que com hem dit, Reus és la ciutat natal de Gaudí. Si voleu venir aquí i saber més sobre la vida de Gaudí, doncs veniu aquí a Reus. Com veieu, la plaça ben maca, ben ambientada i meravellós, és molt cèntric. Així que anem a preguntar per aquí si la gent li agrada el vermut, la patata brava, perquè no sé, em sento sola ara mateix dintre d'aquesta mateixa plaça, Ho veieu o no? No hi ha ningú, tu? No hi ha ningú? Mira, ningú? Espectacular. Així que anem cap allà. Chicos, buenos días, una pregunta. Un vermut aquí en Reus, ¿dónde se toma bien el vermut? La Preso, donde trabajo yo. Hostia, haces propaganda de tu negocio. Eso tiene que ser así. Ahí el vermut, bien. Bueno, son todos iguales, es verdad. ¿Sí? Es que trabajamos todo el mundo con el mismo. Vale, ¿y las patatas bravas, tú que estás en la restauración? Nosotros tenemos muchas variedades. Es compre cap a casa, Hombre, siempre para allí, siempre para allí. Pues esto es para la preso, entonces. Vale. Perfecto. No nos van a encerrar, ¿no, en la preso? No, desde luego que no. Vale, perfecto. Pues gracias. Muy bien, Merci, guapo. Chao. Vale, pues, això és la farmàcia?
No sé, veig la farmàcia. No es la farmacia, pero nos pone nuevos. ¿Qué os receta el médico? A ver, me cago en la mar. Un bon vermut, Eso es lo mejor que hay. De Reus mejor. Estáis aquí de maravilla, iniciando la primavera y poniéndoos bellas, Claro, es que tú ves una farmacia, ves la gente aquí tomando vermut y digo, qué cachondos, ¿no? Mira, todo el mundo, tú. El Lluís Puiggener el 1891, bàsicament, vull dir, vindria a ser això. Bon dia. Una pregunta que em té bastant i, bueno, d'allò, a veure. El millor vermut de Reus, on el tenim? El vermut de Reus a Reus. Hosti, vale. Reformulo la pregunta. La millor vermuteria de Reus? Home, jo diria que aquí a la plaça del Mercadal et pots prendre vermut a qualsevol bar que hi ha vermut. Vale. Hi ha un puesto que es dedica només al vermut. Quin puesto és aquest? Al carrer Vallroquetes. Al carrer Vallroquetes. Vale, i allí es poden fer patates braves també? Com va la brava allà? Els roquetes. Patates braves, patates petites, patates congelades també te'n donaran, Hòstia, sí, a casa també les puc fer, meravellosament bé. Vosaltres d'on sou? Bueno, a veure, pel parlar, d'on diries que sóc o que som? De Baix de l'Ebre. De l'Ebre i de Lleida també. No, de Lleida no. T'ho juro que sóc de Lleida. Jo també soc de Lleida. Jo soc de Castelldans. Vostè és d'aquí. A veure, va. A Reus sempre atraiem a la gent que vingui el Fortuny a fer el vermut i aquestes coses típiques com la... És més comercial. Bueno, que tingueu bon dia, guapos. Poseu-vos morenos, que així, hosti, ja aneu de cara a l'estiu. Adéu, guapos. Adéu-siau, adéu. No, i ara, tu tampoc, Oh. Que macos, tu. Si no fos per aquests homes, l'estàtua no dona molt de sí, també us ho dic, Bona, som-hi, va. A veure què enganxem. Això, mira, l'ambientet és de ja vermutet i ja d'entaular-se. Això ja arriba a la taula. Llavors, anem fent fotem baixada i a veure si del que ens han dit o al final potser farem el que ens doni la gana. Jo crec que al final farem el que us deia, el que em dona la gana, el que ens dona la gana, millor dit. La patateria, la que vulguem, i la vermuteria també, que tothom diu que és bo. Vull dir que ja està, no me la jugarem gaire, també us ho dic. Bon dia, que és de Reus, vostè? De tota la vida. Va, això és el que estàvem buscant, me cago en la mar. A veure, la millor vermuteria de Reus on està? A Reus el vermut és el millor que hi ha a totes les vermuteries. Llavors, és En fàcil. general, vermut Miró, vull seguir res, ja està. I punt pilota. Escolta, va vostè molt elegant. Gràcies, ho agraeixo. M'agrada molt, com el micro i molt a joc. Vinga, doncs. Que tingui un bon dia. que Sí, avui toca. adéu-siau. Dale, Adéu, molt maca. Veus, no cal complicar-se, per què? No, i ara no, que no fan vermut, Ah, sí que fas vermut, sí. Vale. D'on sou? De Lleida. Epa, visca Lleida, Sou d'aquí vosaltres? Vale, a veure, que sou de Reus o Tarragona? De Cambrils. De Vinyols. Del Baix Camp. M'ha costat molt trobar gent de Reus, autòctona. Tot i que hi vam néixer, I després feu una expansiva, no? Molt bé, i fas aquí que has fet un cafè amb llet. No, jo he fet uns croissants amb un suc de préssec. O sigui, no tens, tu pel vermut encara no tens edat. No, sí, però no m'agrada. Bueno, família, que vagi molt bé i bona setmana. Records a la terra, me cago a la mar, visca Vinyals i Cambrils. Adéu. Bé, tornem al punt d'origen i com que al final la gent ens ha dit que bàsicament el vermut és igual a un puesto o un altre, al final què fas? Doncs mira, veus les terrasses i t'assentes on està buit. Per exemple, aquell d'allà, i anem cap allà abans que ens ho fotin, perquè si no ja has de tornar rondat. Vermuteria Déu-n'hi-do. Ha! Bueno, ben assentats aquí a la taula, un bon vermut i una bona brava. No sé per on començar, però crec que primer pel vermut, val? L'oliva de rigor. Home, una altra em podia ben posar, però bueno, és igual, no passa res. A veure què tal, perquè això del vermut a Reus, vull dir, no cal complicar-se, ja ho hem dit, per segon, tercer, quart cop, vens aquí, demanes un vermut i ja ho saben. Està bo. La veritat que s'ha fet una mica de guatxirri amb tot aquest gel, però és igual, però està bonet, està suau. I anem a la brava, mira, patapam. Li han tirat una miqueta, és igual, ja m'ha enfocat abans, cap problema. Li han tirat una miqueta de pimentó roig i estan bastant, bueno,
sucoses, que és important. A veure. Patata grumosa. No sé quin calibre és. Ara entenc per què li foten més salsa que patata. Està bé. Està bé. Però la patata podria ser un calibre més elevat. Per mi que això crec que és congelat. Mira què us dic. Mira què us dic. Nota de l'1 al 10. 4 i mig, 4 i mig. Però què passava la professora quan te fotia un 4 i mig? Al final era un 5, no? Un 5. Ni més ni menys, Bueno, nens, doncs deixo amb la ben acompanyada, amb la brava, el vermut. La brava me la fotré perquè tinc gana. Així que, nens, dit això, passi-ho bé i adéu-siau. Adéu, nens, adéu.